Hola xics i xiques, nosaltres som la Núria, la Judit i la Lucía. I avui us explicarem la tècnica de sortida de crawl i viratge d'esquena. A continuació, al nostre vídeo! L'explicació sobre la sortida de crawl la dividirem en diferents parts i aquestes parts coincideixen amb les fases que té la sortida de crawl. I aquestes fases són preparats, desequilibri, impuls, vol, entrada, lliscament, propulsió i sortida. La primera fase de la sortida de crawl és el preparat. En aquesta fase, els nedadors es col·loquen damunt el pollete i amb els peus al borde del pollete, al borde que està més a prop de la piscina. Llavors, el nedador es flexiona endavant i d'aquesta manera pot agafar el pollete amb les mans i el pot agafar per dins els peus o per fora. Llavors, se dobleguen una mica les cames, els genolls, fins a trobar una posició còmoda i s'acotxa el cap per tal que el nedador miri al borde de la piscina. A la fase de desequilibri, a partir de la posició que tenim al cos, flexionem una mica els braços, llavors a la senyal de la sortida ens deixem tirar el cos cap endavant. A la fase d'impuls, aprofitem el desequilibri de la fase anterior per flexionar els genolls i deixar anar les mans del pollete. Una vegada fet això, els braços han de fer un moviment semicircular alhora que fiquem les cames rectes i ens donem impuls per fer el salt i baixem la barbeta al pit, així, pegat. Fem el moviment, estirem les cames i baixem la barbeta. A la fase de vol, el tronc ha d'estar totalment estirat i els braços han de seguir la línia de l'aigua, buscant una trajectòria llarga. Llavors, la cadera ha d'estar lleugerament aixecada per tal de facilitar l'aixecament de les cames. I d'aquesta manera, a l'aixecar les cames, no picarem a l'aigua a l'entrar dins. En la fase d'entrada és quan entrem dins de l'aigua. Els braços i les cames han d'estar totalment estirades i juntes i el cap sota els braços. Si no tenim el cap sota els braços, se'ns poden bellugar les ulleres i entrar aigua. La fase de lliscament. La fase de lliscament es produeix quan entrem a l'aigua i entrem amb les mans en posició fletxa. Hem d'elevar les puntes cap a la superfície de l'aigua per no enfonsar-nos i poder sortir. A la fase de propulsió, la forma de propulsar-nos sota l'aigua varia segons l'estil a nedar posteriorment a la sortida, però nosaltres us explicarem com propulsar-vos si nedeu després crawl. Per aquest estil, el que es fa és mantenir els braços estirats i el cap sota d'aquests i moure les cames. En l'última fase, que és la fase de sortida, quan el nedador ja ha nedat els 15 metres permesos per sota l'aigua, fa el moviment subaquàtic i el primer recobro sense fer una respiració. A part de la sortida de crawl, ara us explicarem com fer un viratge d'esquena. El viratge d'esquena es compon de 5 etapes. La primera etapa és l'aproximació a la paret, la segona el gir, la tercera l'impuls, la quarta el lliscament
I la quinta és la sortida, on comencem les braçades. En la fase d'aproximació a la paret, ens aproximarem a la paret nedant d'esquena. A la penúltima abraçada enganxarem el braç a la cama i a l'última abraçada farem una rotació d'espatlla a cap fins ficar-nos en posició ventral i baixarem l'altre braç i aprofitarem l'impuls per fer la fase de gir. En aquesta etapa del gir és semblant al de l'estil de crawl, és a dir, en l'última abraçada el braç queda enganxat al cos, el cap es tira cap endavant, que és el que fa l'inici del moviment, es flexionen les cames, que sobresurten per la superfície i queden els peus apoyats a la paret. S'acaba la fase del gir, tenim les mans enganxades al cos, peus apoyats a la paret i genolls flexionats. Llavors comença la fase de l'impuls. En aquesta fase portem les mans per davant la cara i estirem els braços per darrere el cap, per tal de tenir una posició hidrodinàmica. I el que es fa és donar un impuls molt fort amb les cames estirant-les. En la fase de lliscament és mantenir la posició dorsal hidrodinàmica fins sortir a la superfície de l'aigua. L'última fase és la fase de la sortida. I en aquesta fase hi ha la superfície de l'aigua que és desplaçar els braços de cama, Start running wild.